Querol, Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Les temperatures cada vegada més suaus han comportat que la població de flamencs que es queden a passar l'hivern al Delta de l'Ebre sigui cada vegada més elevada. El Parc Natural del Delta de l'Ebre es troba elaborant el cens d'ous hivernals i ja ha pogut constatar que la població de flamencs va pujant. Aquest hivern ja s'han comptat més de 18.000, el triple que fa 20 anys. El seu director, Francesc Vidal, afirma que la tendència evidencia que l'espècie és molt sensible al canvi climàtic. D'un any a l'altre, a vegades hi ha variacions que depenen d'això, del fred que fa que puntualment, però sí que ens donen una tendència i estem veient que les poblacions cada vegada pues, han sigut o estan creixent, diguéssim, i bueno, tot i així, pues, bueno, clar, no podem baixar la guàrdia, perquè igual que aquí al Delta de l'Ebre, aquests animals estan bé, tenen aigua encara, les llacunes, les salines, els arrossars inclús, no, que a vegades utilitzen, a les seves zones de reproducció, per exemple, a l'Àfrica, cada vegada, o al sud de la península, cada vegada tenen més problemes de falta d'aigua, de sequera, de que no hi ha aigua a les zones on crien, i per tant, bueno, és una espècie que és molt sensible també al canvi global que estem vivint. Un altre dels factors que explica aquestes xifres és l'aigua. Aquest hivern hi ha hagut més disponibilitat als arrossars i això ha afavorit que diverses aus, com els flamencs, s'hagin quedat al delta. I ara, en aquests moments, les comunitats de regants estan aportant aigua encara als arrossars perquè voluntàriament qui vulgui pugui inundar, i hi ha un nivell d'inundació bastant similar als altres anys. Això sí que ha tingut un efecte sobre la població d'aus hivernants al Delta de l'Ebre. Vidal ha remarcat que el flamenc és una de les espècies més emblemàtiques del Parc Natural del Delta, que posa en valor la seva riquesa ambiental.